és el que preveuen els responsables en matèria d'incendis forestals. L'absència de pluges i la combustió dels boscos amb arbres caiguts encara de les ventades de desembre de 2014 fan tema un període d'alt risc. Minut de silenci per rebutjar l'atemptat en una discoteca als Estats Units. Un cop acabat el minut de silenci i el cant dels ocells interpretat per un saxofonista, els portaveus i representants municipals han condemnat l'atemptat. En record les víctimes, l'Ajuntament ha penjat a mig pal la bandera gai. Avui dilluns també marxarem fins a Can Sales per veure com es va desenvolupar dissabte el torneig d'hoquei solidari. Aquest any les instal·lacions de l'Atlètic han acollit la vuitena edició. Més de 1.200 participants l'han tornat a convertir en un nou èxit, ja que la xifra de participants supera la de l'any passat. Es preveu que la recaptació superi els 30.000 euros. Poesia a l'elixir amb Sílvia Pérez Cruz, Toti Soler i Mohamed Vitari. L'espectacle visual al teatre principal va donar lloc a la presentació dels poetes i la ràtsia que va portar els 600 assistents als iglús de vent. Vitari va llegir poemes d'autors empresonats. Catal tal? Bona nit. Estiu complicat. És el que preveuen els responsables en matèria d'incendis forestals. L'absència de pluges i la combustió dels boscos amb arbres caiguts en les ventades de desembre de 2014 fan tema un període de risc. El proper dimecres 15 de juny comença la temporada del risc d'incendis 2016. L'estiu, segons els experts, es preveu molt complicat degut a la manca de pluges i a la fusta que encara no s'ha retirat des de les ventades de desembre de 2014. A Terrassa i Mata de Pere ja s'ha completat la tasca al 95% però a Sabadell, Castellà i Sant Manat, amb moltes finques privades de petits propietaris o absentistes, el percentatge és molt menor. Les finques públiques, amb els ajuts de la Diputació, pràcticament totes quedaran lliures de material combustible al juny. El Consell Comarcal i la Federació d'Agrupacions de Defensa Forestal de la Comarca han renovat el seu conveni de col·laboració per potenciar les actuacions de prevenció. El Consell ha aportat 6.000 euros que han servit, entre altres coses, per a la compra d'aquest camió de segona mà que farà tasques de prevenció i de primera intervenció. Per això està equipat amb estris per arrossegar troncs i desbrossar el terreny i amb un dipòsit de 2.500 litres. Sobretot aquest vehicle és per fer vigilància i molta conscienciació, passejar força i que ens vegin. 19 ADF i 120 voluntaris treballaran aquesta campanya a la comarca. El Consell també destina aquest exercici 400.000 euros per arranjar camins i franges de protecció com a exemple aquest del terme municipal de Cerdanyola, a la zona de Vallaterra, on s'ha fet la presentació de les actuacions. Els camins és una qüestió bàsica i això doncs, amb la gent de les ADFs també s'hi ha treballat moltíssim perquè hi ha zones a vegades inaccessibles, dificultoses per poder accedir a aquests vehicles i que per tant aquí es farà un esforç important. El Consell Comarcal col·labora amb 19 municipis del Vallès Occidental, entre ells Terrassa i Sabadell, en els seus plans municipals contra incendis. Minut de silenci aquest migdia davant l'Ajuntament de Terrassa per rebutjar l'atemptat que aquest cap de setmana ha fet 50 morts i més de 50 ferits en una discoteca gay a Orlando, als Estats Units. Tots els portaveus i representants municipals han condemnat l'atemptat. Minut de silenci a les 12 en punt d'aquest dilluns per rebutjar l'atemptat que aquest cap de setmana ha fet 50 morts i més de 50 ferits en una discoteca gay a Orlando, als Estats Units. L'atac ha estat obra d'un jove de 29 anys que ha entrat armat al local i ha disparat indiscriminadament. Estat Islàmic ha reivindicat l'acte terrorista. Un cop acabat el minut de silenci i el cant dels ocells interpretat per un saxofonista, els portaveus i representants municipals han condemnat l'atemptat. És un acte lamentable, un acte que sovint ens venen aquests atemptats massius en Estats Units lligats molt al tema de les armes, però que ara trobem que té un... un... Una, un matís que el fa molt més perillós perquè està contra la diversitat sexual, un acte terrorista premeditat i, evidentment, és molt preocupant que aquesta situació s'estigui doncs, agravant aquesta intolerància i, a més a més, en actes de caire terrorista com aquest. Volem fer una condemna enèrgica, doncs, un, com més aquest cop un atac homòfob, l'homofòbia és una cosa que hem de combatre a tots els nivells i des d'arreu del món i, per tant, es torna a notar avui com això, uns atacs d'aquest calibre poden tornar a passar. No haurien de tornar a passar... Uh, mai més. Potser és arribat el moment que els Estats Units comenci a fer una reflexió respecte a aquest atac absolutament homòfob i indesitjable, perquè si ve des de part del seu pitjor enemic actual els hi fan un atac contra els seus ciutadans en eh, un aspecte clarament homòfob, potser es podrien començar a preguntar com és que un dels seus principals candidats a la presidència dels Estats Units defensa aquestes mateixes idees. És terrorisme pur i dur i jo crec que s'ha llançat una cosa que és que els americans es plantegin el tema de la venda d'armes, perquè clar, que hi hagi una mitjana de dos o tres armes per domicili als Estats Units i que constantment passin aquestes coses, penso que ja d'una vegada per totes s'ha doncs, d'afrontar i ara probablement sigui un bon moment, tenint en compte que hi ha eleccions o que hi haurà eleccions, doncs, perquè aquest debat es porti a terme i realment d'una vegada per totes es reguli doncs, la compra d'armes amb una certa doncs, amb un cert criteri i ordre. Doncs més enllà d'una condemna estèril que puguem arribar a fer, el que sí que volem posar a manif manifest és que la violència institucional o el patriarcat fa que es puguin produir fets de, de els, com els que es van produir ahir a Orlando, i com per exemple que a l'estat de Florida les persones homosexuals no puguin donar sang, que és aquesta violència institucional la que fa que realment aquestes accions s'acabin produint i és per això que hem de treballar molt i condemnar aquests fets. No hi havia cap representant del Partit Popular. La formació, però, ha expressat en un comunicat el seu rebuig a l'atemptat i solidaritat amb els ferits i familiars de les víctimes. En record a aquestes víctimes, l'Ajuntament ha penjat a mig pal la bandera gai que hi uneix a tot el dia. Ja ha entrat en funcionament el registre de grups d'interès de l'Ajuntament de Terrassa. És el primer creat per un municipi català. D'aquesta manera, el consistori dona compliment a la iniciativa impulsada per la Comissió Informativa Especial de Transparència i acordada en el ple del passat 25 de febrer. Aquest divendres ha entrat en servei el registre de grups d'interès de l'Ajuntament de Terrassa i del seu sector públic, el primer creat per un municipi català. D'aquesta manera, el consistori dona compliment a la iniciativa impulsada per la Comissió Informativa Especial de Transparència i acordada en el ple del passat 25 de febrer. Tal com determina la llei de transparència, el registre és públic i gratuït i pretén identificar i donar coneixement dels grups d'interès, també coneguts com a grups de pressió o lobbies, que tenen relació amb l'Ajuntament de Terrassa. En concret, es caracteritzen per dur a terme activitats de participació activa en l'elaboració i l'aplicació de les polítiques públiques, amb la finalitat d'influir en la seva orientació en defensa d'un interès propi de tercers o general. En aquest sentit, es consideren grups d'interès les entitats veïnals, culturals, esportives o solidàries, entre d'altres. Inscriure's en aquest registre els ha de permetre presentar-se davant dels càrrecs electes, autoritats i professionals públics, així com formar part de les llistes de distribució d'informació sobre activitats o iniciatives municipals i del seu sector públic. La inscripció al registre, que té caràcter voluntari, estableix les obligacions a les quals estan subjectes els grups, com ara acceptar i complir un codi de conducta que ha d'assegurar que l'activitat desenvolupada davant les autoritats, els càrrecs públics i el personal funcionari respecti sempre el marc legal. El tràmit d'inscripció es pot fer a través de la seu electrònica de l'Ajuntament de Terrassa o presencialment a qualsevol de les oficines d'atenció ciutadana. L'Ajuntament ha estrenat un sistema ràpid i econòmic per canviar un col·lector. Ho ha fet a la carretera de Castellà, substituint un tram entre els carrers Ricardo Caro i Lleó 13. Amb aquest sistema no cal fer rasa en tot el traçat del col·lector, ja que el treball es fa de forma interior. Aquest dilluns acaben les obres per substituir un tram de 100 metres de col·lector de la carretera de Castellà entre els carrers Ricardo Caro i Lleó 13. Es farà amb una nova tècnica, el bursting, consistent en fer servir la canalització actual com a guia per la col·locació del nou col·lector, inserint un tub de polietilè. A mesura que s'afegeix al nou tub, es va destruint l'antiga canalització. Amb aquest sistema innovador no cal fer res en tot el traçat del col·lector, ja que el treball és interior. Així doncs, no cal fer talls de trànsit, dificultar els accessos als guals ni restringir el pas de vianants a les voreres. El procediment és més ràpid, ja que no cal enderrocar i reconstruir la calçada i, conseqüentment, més econòmic. Les obres han durat només una setmana. L'actuació dins del programa Terrassa Barris en Marxa té un pressupost de 47.000 euros i ha estat contractada a l'empresa Aquatec Proyectos per al sector de l'aigua. Aquest matí s'ha reunit a la seu de la Secot el jurat dels Premis Nous Professionals que enguany arriben a la onzena edició. Aquests premis volen motivar i promoure l'esperit emprenedor, innovador i creatiu d'alumnes que estan cursant cicles formatius. Els guardons els convoquen l'Ajuntament de Terrassa i el Consell de la Formació Professional amb el suport de la Diputació, la Cambra, el Consell Comarcal, la mateixa Secot, els Departaments d'Ensenyament i d'Empresa i Ocupació i els sindicats, comissions obreres i UGT. Entre els membres del jurat hi ha el president de la patronal, Antoni Abad, la tinent d'alcalde de Drets Socials i Serveis a les Persones, Rosa Maria Rivera, i el tinent d'alcalde de Desenvolupament Econòmic, Indústria i Ocupació, Miquel Samper. El lliurament dels premis tindrà lloc el dijous 16 de juny al Vapor Universitari. Que ens va molt difícil, vull em Un total de 669 terrassencs s'examinen de la selectivitat a partir de demà i fins dijous. Tots ells fan les proves a la Universitat Autònoma de Barcelona, a Vallaterra, repartits en 10 facultats, ja que no hi ha tribunal a Terrassa des de l'any 2012. Últimes hores abans d'afrontar el gran examen, les proves d'accés a la universitat. 669 estudiants terrassencs de 18 centres s'examinen de la selectivitat des d'aquest dimarts i fins dijous. Tots ells fan les proves a la Universitat Autònoma de Bellaterra, repartits en 10 facultats. No hi ha tribunal a Terrassa des del 2012 per realitzar aquestes proves. El motiu és és que les instal·lacions no compleixen les exigències tècniques de la Comissió Coordinadora de l'ESPAU i adequar els espais per encabir només uns 190 alumnes del total costaria més de 3.000 euros. Ara, aquesta raó, s'assuma que les proves podrien podrien desaparèixer el 2017 segons la i per això no s'han introduït canvis respecte a passades edicions. La Generalitat, però, és partidària de la continuïtat del sistema vigent. A tot Catalunya estan convocats més de 32.200 alumnes i hi haurà 152 tribunals ubicats en seus universitàries i alguns centres de secundària distribuïts en 18 poblacions. Els estudiants podran consultar el resultat, a partir del dia 29 de juny, per internet, al portal accessnet.gencat.cat. Nou atropellament al pas de Vianants, al costat de l'escola de Sala i Badrines, aquest passat divendres al matí. Una noia jove que creuava a la carretera de Rubí va impactar contra el parabrises del vehicle i la conductora va assegurar que no l'havia vist quan travessava. Els responsables del centre van atendre la ferida i s'han posat en contacte amb Ajuntament i Generalitat perquè solucionin aquest problema de seguretat. És el segon accident que ha passat a les portes de l'escola en un mes i mig. Llavors, un alumne del centre també va ser atropellat al mateix pas de vianants i encara es recupera de les lesions que va patir. L'Associació de Mares i Pares del centre considera insuficient la senyalització de zona escolar al pas de vianants elevat i la limitació de velocitat a 30 km per hora. Per aquest motiu, reclama un semàfor de botó que reguli el pas de vianants de la carretera. Comença ja per donar pas el que ha donat de si a les últimes hores la campanya electoral de les pròximes eleccions generals. Coincidint amb el primer dia de campanya, l'agrupació local del PSC ha organitzat aquest divendres una xerrada a la coral als amics. En un acte presentat pel portaveu del grup municipal, Alfredo Vega, el número 2 de la candidatura socialista a Barcelona per a les properes eleccions generals, ha protagonitzat una conferència per tractar el model territorial que proposa el partit, amb el títol Federalisme, una proposta per a tothom, Cruz s'ha referit a la necessitat de trobar un nou encaix de Catalunya dins Espanya. En aquesta línia, el representant socialista ha explicat que l'opció federalista aniria lligada també a una consulta a la població. Estem proposant una reforma federal que, evidentment, s'ha de sometre a la consideració de la població. Evidentment, o sigui, què hem d'acabar votar? Votant d'això jo no tinc cap tipus de dubte. El problema no és si votar o no votar, sinó en quin moment es vota i què és el que es vota. Però votar s'ha de votar està claríssim, i que s'ha de decidir, està claríssim. Aquí, per qui aquí no passa la línia de demarcació entre uns i altres? Manel Cruz és catedràtic de Filosofia Contemporània de la Universitat de Barcelona. També ocupa la presidència de Federalistes d'Esquerra, una entitat creada el 2012 que defensa una reforma de la Constitució. En aquest sentit, Cruz ha parlat de les possibilitats de pacte per assolir una reforma que acabi permetent un model federalista a Espanya. La Constitució s'ha de fer, diguem-ne, trobant consensos els més amplis possibles. En aquest sentit, jo crec que les, aquestes reformes han de tenir l'acord més ampli. O sigui, si hi ha un acord també amb Ciutadans, jo crec que seria més fàcil. Una trentena de persones ha assistit a la conferència. El grup municipal socialista té previst celebrar el principal acte de campanya a Terrassa el proper dimarts a la tarda, amb la visita de la cap de llista per Barcelona, Meritxell Batet. Aquest acte, en què també hi participarà l'alcalde de Jordi Ballart tindrà lloc a la plaça de l'Assemblea de Catalunya a les 7 de la tarda. Amb la visita del diputat al Congrés, Joan Tardà, el grup municipal d'Esquerra Republicana ha celebrat aquest divendres l'acte central de la seva campanya a la ciutat. Més d'un centenar de persones s'han congregat a la plaça de Catalunya, ubicada al barri de l'Escola Industrial, per assistir a un acte en què també hi han participat Xenia Albà, Bernat Picornell, Anna Raster Capella i la regidora local, Carme Labòria. En el seu discurs, el número 2 d'Esquerra Republicana a la circunscripció de Barcelona ha volgut posar en valor la feina feta durant els últims anys en el procés independentista de Catalunya. Tot el que estem fent és titànic. De fet, eh, estem fent allò que els nostres pares o els nostres avis, que tal vegada devien ser més valents que no pas nosaltres, no ho van aconseguir. Vol dir que el que estem fent és molt important, és transcendental, no ens ho posaran fàcil, de fet eh, pretenen que descarrilem, que ens desanimem, eh, continuen amenaçant-nos, no només amb l'ofec econòmic, també ens amenaçen amb l'Audiència Nacional, amb el Tribunal Constitucional, vol dir que el full de ruta és el que ha de ser. Sempre i quan eh, sapiguem ser forts amb el suport de la ciutadania. En la resta de discursos, Bernat Picornell s'ha referit a la proposta del partit aprovada al Congrés per rebaixar l'edat de poder votar als 16 anys. Anna Surra, d'origen uruguaià, ha exposat els arguments des del punt de vista dels immigrants per apostar per la independència, mentre que l'advocada Esther Capella ha remarcat la necessitat de defensar les lleis aprovades pel Parlament de Catalunya. El Partit Republicà repeteix la fórmula de presentar-se amb Gabriel Rufián com a cap de llista, formant tàndem juntament amb Tardà en les passades eleccions. Ara fa sis mesos Esquerra va obtenir nou diputats, esdevenint la segona força més votada a Catalunya. Des d'un Mas Barato volem que ens diguis la diferència entre aquesta rentadora i aquesta altra. Ah, exacte, l'única diferència és el seu preu estalvia comptant electrodomèstics de qualitat directament de fàbrica. Vine a conèixer la nostra botiga al carrer Maria 157. A un más barato. Si pagues més pel mateix, és perquè vols. A un més barato patrocina els esports. Comencem els esports amb el torneig d'hoquei solidari. Aquest any les instal·lacions de l'Atlètic han acollit la vuitena edició. Més de 1.200 participants l'han tornat a convertir en un nou èxit, ja que la xifra de participants supera la de l'any passat. Es preveu que la recaptació superi els 30.000 euros. Vuitena edició del torneig d'hoquei solidari a l'Atlètic Terrassa i un nou èxit que s'ha d'apuntar a l'associació Tornets de Hoquei Solidari més de 1.200 participants i una recaptació que superarà els 30.000 euros, tot i que les xifres definitives es coneixeran durant la setmana. Des de les 9 del matí, la seu de l'Atlètic Terrassa s'ha omplert de diferents activitats esportives que han convocat centenars i centenars de participants. L'objectiu final era recaptar el màxim de diners per destinar-los als projectes de 5 entitats de Terrassa, Creu Roja Terrassa, Gent Solidària, Centres Plaigua de l'Orce l'Associació Coordinadora d'Ajuda Unida i l'Esplai La Fàbrica de Can Tosell, conjuntament amb l'Esplai Farfalla. Els requisits que es demanen des de l'organització del torneig d'Hockey Solidari són senzills, perquè l'objectiu és arribar al màxim d'entitats, projectes i persones. Que Recordem que és el requisit que, que tenim, no? que siguin entitats que treballin a Terrassa i amb infants de, de Terrassa. El que fem durant l'any que estem organitzant, lògicament, és fer una crida a absolutament totes les entitats de, de Terrassa que compleixin aquests requisits, que ens presentin el seu, el seu projecte i a partir d'aquí, doncs, aquells que nosaltres veiem que compleixen el que nosaltres ens hem proposat, doncs, eh, tiren endavant. Amb l'afegit de Rerafons Solidari ha estat una jornada esportiva al 100%. Des de l'organització s'han incorporat algunes novetats respecte a l'any passat amb els partits d'hoquei Plus, de Mamis i de Benjamins. A més, s'hi ha sumat la demostració de Bike Trial. A totes les activitats que s'han fet dissabte, cal sumar-hi el golf de divendres a les instal·lacions del golf de Matadepera. Els més de 1.200 participants d'aquesta edició deixen enrere els 988 de l'any passat. Un any més hem superat les xifres dels anys anteriors. Per tant, a hores d'ara estem increïblement contents. Ens fa molta il·lusió perquè la gent ara ja diu anem al solidari, quan és el solidari? O sigui, la paraula el solidari està totalment consolidada i la gent ho espera molt i això ens fa molta il·lusió. Clar, això és fruit, entenc que la gent s'ho passa bé, per tant, repeteix. És una feina de molta gent. A la una del migdia s'ha fet l'acte central on s'ha comptat amb la presència de l'alcalde Jordi Ballart i del regidor de serveis socials Noel Duque. A l'acte hi han participat els bastoners de Terrassa i els Terrassa Hoppers amb el ball amb estic i els minyons amb dos pilars per tancar l'acte. Segueix el ball de noms al Terrassa Futbol Club de cara a confeccionar la plantilla per a la pròxima temporada. El club agarenc ha fet oficial aquest dilluns el seu cinquè fitxatge. Es tracta del defensa Garenc David López, de 29 anys, que aquesta temporada ha defensat la samarreta de l'Europa a la tercera divisió. David López, que pot actuar tant de central com de lateral, era un jugador ja pretès pel Terrassa aquesta passada temporada. La Grenc, doncs, s'afegeix al porter Ortega, al defensa Mantini, al migcampista Àlex Fernández i al davanter Raúl Torres. Aquest últim es va fer oficial divendres procedent de l'Hospitalet. En el capítol de baixes, el Terrassa ja en porta nou. La darrera, la del migcampista Víctor Merchan, segons va fer oficial l'entitat divendres a última hora de la nit. Per cert, avui s'ha sabut que el Terrassa s'enfrontarà contra el Sant Feliuenc en el partit de la primera eliminatòria de la Copa Catalunya. Serà el 31 de juliol a l'Estadi Olímpic. I parlem ara de Corval, perquè l'assessoria Vallparadís s'ha proclamat campió de la Lliga Nacional de Corval. Els de Miguel Ángel Tobaruela van sumar dissabte a la tercera Lliga consecutiva després de derrotar el KC Barcelona per 25 a 29. Dissabte els agrencs poden fer doblets i si guanyen la Copa Catalana. L'assessoria Vallparadís continua regnant el corp del català. Aquest dissabte ha sumat la seva tercera Lliga consecutiva després de superar el KC Barcelona per 25 a 29 a la final disputada al pavelló de Can Jofresa. Tot i que no hi havia un favorit clar, el conjunt de Miguel Ángel Tobaruela ha fet valer la seva experiència en finals per emportar-se aquest nou títol. Com era de preveure, ha estat una final molt equilibrada i que s'ha viscut amb molta tensió a la pista. Els barcelonins, primers de la fase regular, han portat la iniciativa en el marcador durant els primers minuts. Els agrencs no podien superar la defensa del seu rival i en el minut 3 el KCB manava per 3 a 0 poc a poc el Vallparadís s'ha anat refent i de la mà dels seus millors tiradors, com José Luis Jurado, Alexis Escardíbul i César Manuel de Sousa, ha equilibrat el partit. El descans arribava amb empat a 16. L'equilibri s'ha mantingut en els primers 10 minuts del segon temps, però a partir de llavors s'ha imposat la veterania i un millor físic del Vallparadís que s'ha anat distanciant d'un Barcelona que ha hagut de rendir el millor joc dels terrassencs. Dos equips que volen guanyar amb les seves armes, jugant molt per guanyar el partit, molt tàctic, molt de cada cistella, cada acció valia, valia el seu pes en or, i al final bueno, hem tingut més sort nosaltres, més en cert moment crucial i al final per nosaltres. Sí, molt, molt, molt contents, guanyant a la final de Corba és el màxim que podem aspirar, eh, em va tercer tercer la Lliga regular i bueno, havia una mica de què passaria a la final, però hem anat de, de menys a menys sempre a l'última part de la Lliga i, i molt contents pels jugadors, perquè s'ho mereixen. Sabíem, ja ha sigut, partit difícil, sabíem que, que seria un partit de cistella a cistella, Pues sabíem que als últims minuts nosaltres tenim l'experiència i si continuàvem amb, amb, amb Cistella cada equip tindria moltes opcions perquè nosaltres estem acostumats a jugar a aquestes finals. El proper dissabte el Vallparadís té una nova oportunitat de sumar un nou títol a les seves vitrines, ja que disputarà davant del CK Castellbisbal la final de la Copa Catalana. El moviment olímpic solidari ha celebrat un sopar benèfic aquest divendres per engegar el seu projecte. Ha estat a la masia a La Tartana de Matadepera i ha comptat amb la presència d'una cinquantena d'olímpics i paralímpics terrassencs dels 107 que han participat en diferents cites olímpiques. La masia La Tartana de Matadepera ha acollit aquest divendres a la nit el sopar del moviment olímpic solidari, un projecte coordinat pel jugador d'hoquei Edi Tubau tutor del cicle formatiu d'esports de l'escola Joaquima Badruna de Terrassa i que vol difondre els valors de l'olimpisme i els que transmet Badruna com a forma de desenvolupament de les virtuts humanes. Aquest sopar, que donava el tret de sortida a un seguit d'actes oberts a la ciutat, ha comptat amb la presència d'una cinquantena d'olímpics i paralímpics terrassencs dels 107 que han participat en diferents cites olímpiques. Tots ells han rebut un diploma en reconeixement a la seva trajectòria i han estat nomenats ambaixadors d'aquest projecte. L'objectiu és que participin en els diferents actes organitzats pel MOS i així transmetin valors com l'esforç, la constància, el sacrifici, la solidaritat o la companyonia. Avui ens hem trobat aquí, és fantàstic, tenim els olímpics, eh, estem contents de reunir-vos, de, de programar-vos a ambaixadors, però ara sí que començarà el projecte, el moviment, que nosaltres el que volem és que el projecte sigui un moviment. No? I sí que demanem als olímpics que ens dongueu suport i que sigueu els difusors del projecte. I ja només per acabar m'agradaria destacar la importància del moviment com un valor solidari, conjugant els valors Bedruna i els olímpics a favor de la nostra societat. Volem agrair a l'escola que hagueu pensat en tots nosaltres com a ambaixadors del projecte. Per nosaltres és un plaer poder-vos ajudar a transmetre els valors aprés al llarg de les nostres carreres esportives. Jo crec que és un acte que d'alguna manera expressa molt bé el que és la ciutat. És un acte que expressa aquesta força de l'olimpisme terrassenc, una força que esperem que després d'aquest mes d'agost, d'aquests Jocs de Rió, puguem incrementar encara més aquesta família olímpica i l'any que ve, en motiu d'aquests 25 anys, puguem ser molts més olímpics i encara ser més la, la ciutat més olímpica del món. Els diners recollits en aquest sopar, amenitzat per l'humorista Pep Plaza, han estat destinats a Moa Solidaris, entitat que busca fons per a la investigació de la leucèmia infantil. No ha estat l'única iniciativa solidària. Joaquima va de Terrassa dins d'aquest projecte. També engega un programa de beques esportives adreçats a joves amb risc d'exclusió social. El moviment olímpic solidari té un any de durada, tot el 2017, coincidint amb el 25è aniversari de Terrassa com a subseu olímpica dels Jocs de Barcelona 92. Hi ha previstos diferents actes com conferències, xerrades, ponències, així com activitats esportives, totes elles apadrinades per aquests símbols de l'olimpisme grec. El Centre Cultural mostra la vessant fotoperiodística de Carles Fonseré a través d'una exposició que també serveix per inaugurar les activitats que commemoren el centenari de l'artista. La mostra, que es va inaugurar divendres amb la presència del conseller de Cultura Santivila, podrà veure's a Terrassa fins al 17 de setembre. Carles Fonseret és conegut sobretot pels cartells que va elaborar durant la Guerra Civil quan va treballar per al Comissariat de Propaganda de la Generalitat. Potser és més desconeguda la seva faceta de fotògraf, camp que va cultivar publicant per a revistes nord-americanes i també espanyoles. Ara, una exposició al Centre Cultural mostra els inicis del Fonseret Fotògraf i serveix per inaugurar l'any Fonseret, commemorant el centenari del seu naixement. El conseller de Cultura, Santi Vila, en la inauguració de l'exposició, n'ha destacat la seva universalitat. D'aquí l'oportunitat de situar un personatge que, eh, sent radicalment català, va ser també radicalment universal. I que, per tant, la seva mirada sempre, sempre, va tenir una curiositat infinita vinculada a la vida i a l'experiència de la vida. Una persona rabiosament vinculada a un territori, però també, però també amb una visió, amb una perspectiva absolutament universal. Per la seva banda, l'alcalde de Terrassa, Jordi Ballart, ha reivindicat la capitalitat cultural de la ciutat acollint exposicions d'aquesta rellevància hi ha vida més enllà de Barcelona, a vegades sembla que tot passi a Barcelona, hi ha un, aquest país a vegades a nivell cultural viu un cert centralisme i per tant jo crec que aquests actes, aquests actes importants a nivell de país també és bo que, que vagin més enllà i que es facin en ciutats com la nostra que són referents en l'àmbit de la cultura. Carles Fonseré, Photocitizen, els projectes pendents, representa l'exposició més completa de fotografies de Fonseré que s'ha fet fins ara posant en valor la seva vessant més fotoperiodística. Està dividida en diversos espais, centrant-se en els seus viatges a Nova York, on va entrar en contacte amb l'escola fotoperiodística del moment. També hi ha referències al fotollibre inacabat que preparava amb Camilo José Cela. L'any Fonseré l'ha de situar entre les figures canòniques del fotoperiodisme català. Divendres, la poesia ha tornat a inundar a Terrassa. El festival L'Àlexir ha portat noms com Sílvia Pérez Cruz, Toti Soler o Mohamed Vitari. L'espectacle visual al Teatre Principal ha donat lloc a la presentació dels poetes i la ràtsia que ha conduït els 600 assistents als iglus de vent. El Centre d'Arts Escèniques de Terrassa tanca temporada amb la quarta edició de L'Àlexir i la seva ruta secreta. El punt de partida, com sempre, ha estat el teatre principal, on els 600 assistents han gaudit d'un espectacle visual i han pogut veure la sorpresa que els tenien preparada, l'actuació de la Sílvia Pérez Cruz i en tot i Soler. Una sorpresa que, lògicament, no s'anunciava al programa i que ha donat el tret de sortida a la presentació dels poetes i poetesses i a la ràzia. Un moment en què tots els assistents han recorregut els carrers de Terrassa fins als iglús de vent, l'escenari preparat i escollit perquè Teresa Colom, Maria Sevilla, Dani Orbiz, Mohamed Pitari, Rosa Cadafalc i Nine Parrita, entre altres autors, omplissin l'aire d'imatges i emocions. Pitari és periodista i sirià i ha estat el convidat d'aquest any. Fa dos anys que viu refugiat a Catalunya després de fugir del seu país per culpa dels serveis d'intel·ligència sirians. El tenien vigilat per la seva activitat contra el règim de Baixar a l'Assad. El periodista sirià ha llegit poemes clandestins dels autors que ara mateix estan a les presons sirianes, uns textos que s'han recitat en l'idioma original i també en català gràcies a la traducció de Margarita Castells. L'elixir de Castany ha baixat el taló amb l'actuació de Sol Bims. Els Minyons de Terrassa han descarregat el cinquè 3 de 9 de la temporada. D'altra banda, els castellers de Terrassa descarregaven el roc blanc, un 3 i un 4 quatre... De set i la setena torre de 7 de la temporada. Per acabar han fet un pilar de 5 i 3 pilars de 4. Els Minyons de Terrassa han actuat un any més en l'aniversari dels castellers de Barcelona com a padrins de la colla a la plaça de Sant Jaume. Després dels pilars de quatre caminats, els Malva han iniciat l'actuació amb el cinquè 3 de 9 en folre de la temporada. En segona ronda han sopegat amb un 4 de 9 en folre que no han pogut descarregar després de caure la sortida de dosos. Amb aquest incident, els Minyons han hagut de rebaixar expectatives i en tercera ronda han fet un 5 de 7. Finalment han tancat la seva actuació amb dos pilars de 5 simultanis. La propera actuació dels Minyons de Terrassa serà a la plaça del Comú d'Ordino, el proper dissabte a les 5 de la tarda. En aquesta actuació estaran acompanyats pels Pallagos del Conflent i els anfitrions, els castellers d'Andorra. D'altra banda, els castellers de Terrassa han participat aquest cap de setmana a la festa major del barri del Roc Blanc. En la seva actuació han descarregat un 3 i un 4 de 7 i la setena torre de 7 de la temporada. Per acabar, han fet un pilar de 5 i tres pilars de 4. El col·lectiu de dones de Can Anglada ha tornat a celebrar la seva setmana cultural. Les activitats han finalitzat aquest dissabte al matí amb una concentració de persones aficionades al patchwork. La regidora i presidenta del districte segon, Lluïsa Mergares, i la primera tinent d'alcalde de Serveis Socials, Rosa Maria Rivera, han visitat el centre cívic Montserrat Roig per conèixer de primera mà com es desenvolupava l'activitat. També han participat en l'acte de cluenda d'aquesta setmana cultural que va començar dimarts amb la inauguració de l'exposició dels treballs efectuats durant tot el curs 2015-2016. La mostra recull treballs fets per les dones de l'entitat, com ara pintura, ganxet, patchwork, treballs artesans, punt de creu i altres manualitats. I ens acomiadem avui amb més propostes escèniques, concretament amb la que es va poder veure al Centre Cultural dissabte. Alumnes dels Conservatoris Professional i Superior de Dansa de l'Institut del Teatre van ballar en benefici de FUPAR per recaptar fons que es destinaran a la creació d'una sala multisensorial. El programa, format per coreografies dels tres estils que s'imparteixen al Centre Clàssic Contemporani Espanyol, el va tancar la jove companyia IT Dansa, L'actuació forma part del projecte Dansa Solidària de l'Institut del Teatre i també ha comptat amb la col·laboració de l'Escola de Tècnics. Amb imatges d'aquesta situació que es va poder viure al Centre Cultural, arribem al final de l'informatiu. Que vagi bé, bona nit.